I molt bones a tots, benvinguts en un nou vídeo d'Astrocat, perquè aquest teclat no té lloc a aquest teclat. No sé què. I no també, despertes pel matí. Acabo de fer un logro i no sé com. Vale, és igual. Bueno, fa poc van treure una expansió en un DLC del joc aquest del Surgeon Simulator. Fem, bueno, feien més operacions i coses rares. I avui, pues, dic, bueno, anem a fer de dentista. Aviam. Un transplant dental. Aviam. Quines eines tenim per aquí? Oh, un martell. No, primer li hem de treure la màscara, no? Doncs, màscara fora. I on jo no vaig? Vale. Un bisturi... Allà. No, les tisores aniran bé, també. No, la lloreta no. Ara, no. Vale. Doncs anem a tallar. Ups. Ups. Aquí no passa res. Vale, mira. Tinc un ull. No, vaig fer. Vale, això. Ja està, hòstia, que se li obre la boca. Fora. Oh, quines dents més merdes. Vale, doncs anem a agafar el martell. Allà, anem a fotre aquestes dents fora. Sí, ja m'agradaria que fessin això a la vida real, dius. No, però el martell de la cara. Mira, jo que li tinc pànic a dos artistes. Mira. Té a tota dent. Ahí. Hòstia, que se'm va sangre amb un... No, ara què? Aviam, necessito la... Anestèsia. Ulleres. Què vols aquí? Socors, que se'm de sangre. Ah, ja està. Ja pots continuar tragant les dents com vulguis. Vale. I anem a continuar. Hola, no és un fantàstic. Aviam. Vull acabar. Oh! Aquí un martí gordo. Aviam. Ara. Aviam, això no ho sé. Surt d'aquí, gord. Obre la boca! El poco! Ai, si només li queden dos dents, bueno, dos queixals allà al fons. A veure si el podem treure. Aquí. No, crec que aquell martell és massa gran com per fer una operació de dentistes. Sorri i aguanta. Ah, li he tret totes les dents! Té part bona. I anem a fotre-li més anestèsia. Seria que veure com m'ha quedat la malla al braç.
digas adiós. Vull entrar a la gent allà. Avui estaràs content aquesta nit, que el Rodolfo Pérez vindrà i et deixa molt amb ell. La suficient com per pagar. Vale, doncs anem a ficar les dents, no? Aviam. Està pas fora. Thank you.
sea contiene de sangre. Arch. Good school, Ed. Sé que hi ha un logro, que dic que fer això. Allò. Aquí. Toma! Ara estic electrocutat i hem reçat això. Uf, aviam què faig ara. Aviam. Tinc que tocar la de... Aquí no és anestèsia. Aviam, és que ara... No ho noteu, però ara et va al revés, el ratolí. Oh! Milagro! Però el ratolí continua al revés. Bueno, jo anava... Sí, també no fa anestèsia. Això no fa anestèsia. Ahí! No. Ara sí. Bien, no, com aquí no, allà. Vale, pues anem a fotre-li canya en aquests ullets que tens. Necessito aquesta eina. Ah, però... Necessito l'eina, però... Està molt diferent col·locada que aquesta. No? Aviam... Ara! Sí, anem a fer bé. Vale, i li haig de clavar això a l'ull. Ah, que es couen les tisores! Aviam... No? He fallat. Que vaya metge que estic fent jo. Ah, ja està, ha sortit bé. Ah, vale, ara tinc que tirar-li. Aviam. No, he fallat. I culleres. No. No. Sí. No, no era això. Ai. Aviam... No, sí, no. Ara sí, no. Culleres. Ara sí. Va! Sí! L'he fet fora l'ull. Vale, ara suposo que l'hauré d'agafar o punxar o fer alguna cosa mala. Vale, pues pel següent ull. Ui, no, això està... No, a la més... Ui, que li fot pel nas. Vale, ara has de mirar cap aquí i ara t'haig de fotre... No? No, forat equivocat. No, però se li cola la cara en el cap del contrapès. Mira cap aquí, home. Vale, ara sí. I... No! Culleres, mira, escolta, és igual, oi? També ets intentaré fer-te un ull, no? Mira... Ara, per fer-te fora l'ull, crec que el millor serà utilitzar el mantell. Si l'agafo és clar... Ara! No, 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 no! Adéu, mantell! Adéu. Bueno, doncs, t'hauré de fotre hòsties amb aquesta cosa que no sé què deu ser. No, l'escriptor no. Ah, això. Ui. Aviam. Vinga, treu l'ull. Treu l'ull. Treu l'ull. Anda, mira. I ara se'm queda... Pues mira, saps què? Et fotré hòsties amb la ràdio. No? No? Sí, no, no. I jo també soc torpe, torpe. Ara! Treu-lo!
Andrés. Andrés, que sorpresa, Luis. Dios, que fantastic. Vale, la anestesia, que així podem tocar a Luis. Aviam, aquest. Sí, he acertat. Ja està. Però l'altre Luis continua estant allà dins. Seria cosa de treure l'art, no. Vale, guai, perfecte. Vale, però l'altre avui encara està molt corrent el clic de Warfront. Vale, ara sí, ara sí. No? És que és difícil, fer amb l'electricitat. No. Ui, no. Que fos. Ei, tio, tingues la cara quieta. No? No, oi? Que va al revés, això. Què, senyor, cabrem o no? Ara! Ui, no t'he equivocat. No. Ara. No. Ara. No. Ara. Ulleres. Hòstia, que li he matat una vena. Aquí veient tot. No? Ara. No. Sí, no. Sí. No, sí, sí, no, sí. No, sí, no. Ui. No. Mira. Ahí, que aquí no. Anda, cagao, home! Això... vaig a tallar... que m'ha de tallar l'ull. Estic... mai més, eh? O sigui, mai més penso fer que tingui... que s'electrocuti. Va, que està a punt de caure l'ull. No? Ulleres... ara, no, ara no. Ara! Sí! Té tot l'ull! Ara està sense ullet foter. La bola aquesta de l'illa. No, això no. Li vas a tu avui? Sí, li vas a tu avui. Aviam... no? Vinga, fot a tu avui. No, no li ha entrat a avui. Són merdes! Oh! Ha mort! Ha mort el pobre tio, que com es digui. Assassinat espantós en solo 11 minutos. Mare de Déu, senyor. Bueno, pues crec que l'operació aquesta d'avui haurà d'esperar en el pròxim vídeo. Si us agrada... si us ha agradat el vídeo, doneu-li like o m'agrada, si preferiu. I no us oblideu de compartir o deixar un comentari. Adéu! Hola,
Hola. I hola. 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 Que guai, i hola. Doncs això és el que us esperarà d'aquí uns vídeos, no sé quan. Ja quan tingui temps a fer-ho. Adéu.